Molt bones a tots i totes, continuem la penúltima etapa de la Val d'Aran 2021, però ara ja fora de la comarca. En aquest cas ens aturarem a l'Alta Ribagorça per visitar el Pont de Suert i Sopeira i després tirada llarga fins a l'Urgell, a la població de Bellpuig, on acabarem fent nit. Com veieu, una ruta no gaire llarga amb cotxe, bona carretera i per tant amb temps per visitar aquestes 3 localitzacions. Què gaudiu? L'Institut Pont de Suert, on un servidor hi va estudiar 2 anys, 2009-2010 i 2010-2011, el cicle formatiu de grau superior de Gestió i Organització dels Recursos Naturals i Paisatgístics. 2 anys vivint al Pirineu. Quins records! I les falles, patrimoni mundial de la UNESCO i que nosaltres hem baixat en 3 ocasions ja. I el Tossal de Miravet, on també hi ha una via ferrada i que han pujat en diverses ocasions, ja sigui amb l'Institut Pont de Suert o individualment. Vull dir a peu, no a la via ferrada. Jo no sóc de vies ferrades. Si a la vall de Boí i Pont de Suert hi ha el camí de l'aigua, aquí a Sopeira trobem el camí de l'Albaga, que és el que nosaltres seguirem, com està escrit aquí en el mapa, la fitxa tècnica, un camí molt suau, que farem d'anada i tornada, per tant no serà una circular, però prou interessant.
aquí fent una mica de zoom, veieu per on entrarem, pel pont medieval, i d'allà tindrem unes vistes espectaculars al poble de Sopeira, que a més ens farà reflex amb l'aigua i per tant això ens donarà unes instantànies inoblidables perquè el mes, el dia, acompanya. Som-hi! I, evidentment, parlar de Sopeira és parlar també d'aus rapinyaires, en aquest cas un grup de voltor comú, molt nombrós a la zona, però en època primaveral es pot veure tranquil·lament l'aufrany i durant el llarg de l'any també el trencalòs, entre altres, com els vilans també. Doncs aquí nosaltres seguirem el camí de l'Obaga, al costat del riu, i el camí de Llastarri, que ja el van fer el 2009 o 2010, amb l'Institut del Pont de Suert. Vam arribar a dalt, ja tinc fotos d'allò, ja tinc imatges, ho recordo perfectament, doncs ja hi tornarem un altre dia. Ara avui, ja són les 12 del migdia, doncs a voltar per aquí i a dinar a un bon restaurant que hi ha per la zona. I aquestes són fotografies fetes per un servidor al febrer del 2010, amb una visita amb l'Institut Pont de Suert, aquí al poble abandonat de Llastarri, que fins i tot havia tingut castell, ara tot hi ha en runes, però fixeu-vos quines vistes a Sopeira i al seu pantà, i aquí amb els companys de l'Institut, bons records.
Una imatge curiosa dins del castell de Bellpuig, partides de ping-pong. Bé, millor això que no d'espases. Passat, present i futur, segurament de Bellpuig i de l'Urgell, les seves màquines com el tractor, indispensable per treballar la terra. I fins aquí per avui. Demà més i millor, això diuen. Fins a la propera!